Justament avui també s'ha sabut que la Fiscalia Superior de Catalunya investiga l'anomenat cas de les motxilles de la Diputació de Barcelona. Els suposats sobresous que es van pagar a determinats treballadors de la institució durant 11 anys sota els mandats de Manuel Royes, Celestino Corbacho, José Montilla i Antoni Foguer. La investigació s'ha obert després d'una denúncia de Solidaritat Catalana per la Independència. Gràcies.